i els directius de Queseria Menorquina intentaran convèncer dissabte els 120 treballadors que convé tornar enrere l'acord ja signat el mes d'octubre que ven el 75% de l'empresa al grup Santé Ibèrica. El comitè d'empresa se sent traït i es posa totalment del costat dels treballadors dels compradors castellans. Els tres directius responen en un comunicat que el motiu de tornar enrere no és atendre els seus interessos personals, sinó que la situació financera de Santé no és bona i que seguir endavant els faria incórrer en una administració, diuen, irresponsable. També expliquen que per aquest motiu el govern també s'ha negat a donar ajuda i entrar en l'accionariat.